Artur Mas ja té sobre la taula el text consensuat per la cinquantena d'entitats que van constituir el Pacte Nacional pel Dret a Decidir. Aquell dia es va encarregar a l'expresident del Parlament, Joan Rigol, la redacció del text i també es va decidir comunicar per carta a Rajoy la petició per convocar una consulta. Després de parlar amb totes les entitats que van seure en aquella taula, s'ha consensuat un manifest que pretén ser el mínim denominador comú de totes les ideologies, sensibilitats i punts de vista que admeten que els ciutadans tenen dret a decidir el seu futur. En aquestes setmanes, més de 800 entitats i particulars ja s'han adherit a la iniciativa a través de la web, tot i que no serà fins aquesta tarda que es donarà a conèixer el text íntegre. Rigol ha parlat també amb alguns dels sectors que en principi poden semblar més reacis a ser confosos amb l'independentisme, com podrien ser els socialistes catalans i l'Organització Empresarial del Foment del Treball, que encara tindrien 15 dies per afegir-se al pacte. Jo estic parlant amb ells, encara hi continuo parlant, amb algunes d'aquestes, doncs, a veure, em sembla que anem avançant i les reaccions no són pas negatives, I en el marge d'aquests 15 dies és quan tindré la resposta, diguem-ne, concreta del que proposo. I crec que no seran negatives. La presentació del manifest unitari coincidirà amb l'inici de les compareixences dels experts aquesta tarda en la comissió parlamentària que estudia el dret a decidir.